Tenim a darrere un servei de formacions que ens ajuda a estar actualitzades dia a dia. Perquè el col·legi ens manté actualitzats i preparats. Y nos explican todo lo que necesitamos saber. Em permet estar actualitzat en les noves normatives que van sorgint, pel gran servei que hi ha darrere, la professionalitat. Fer un gran equip i entre tots fem més força amb l'administració. És formar part d'una comunitat que et recolza. El col·legi ens permet compartir coneixement, experiència i valors. Aumenta la credibilidad frente al cliente, administraciones y empresas. Per oferir un assessorament de qualitat. Yo estoy colegiado porque me siento profesionalidad y de apoyo de colegio. Estar col·legiat ens permet avançar amb propòsit i amb rumb clar. És sentir-se acompanyat en un sector que canvia cada dia. En el colegio construimos juntos esta profesión. El seu certificat et permet fer moltes gestions que si no, no les podria fer. Per així tenir un segell de garantia. El colegio nos da seguridad para ejercer con tranquilidad. És una tranquil·litat per mi saber que tinc a darrere el col·legi de gestors. Per oferir als nostres clients seguretat davant els clients i l'administració. Ens dona un prestigi de cara als nostres clients que veuen que estem recolzats per una marca i per un col·legi professional. El colegio impulsa, nos protege y nos da prestigio a la profesión. És un plaer servir als ciutadans i a les empreses amb la nostra feina. Me ha ayudado a emprender, a abrir mi propia empresa. Tinc que agrair i sentir-me recolzat pel col·legi en tota la meva etapa professional. Som gestors administratius. Som gestores administratives. Somos gestores administrativos. Som part del COE i tenim molts de raons per continuar creixent.